L'Ajuntament de Cardedeu ha adquirit aquest any un cotxe elèctric per incorporar-lo a la flota municipal. Tal com ja va anunciar el nou equip de govern, es desenvoluparan accions per tal de fer front a l'emergència climàtica i reduir les emissions. Bona part de les emissions que tenim a la Cardedeu són fruit de la combustió dels cotxes i dels camions, dels vehicles, diguem-ne, que van amb fòssils. I, per tant, hem de fer un pas cap a la mobilitat elèctrica. I l'Ajuntament ha de fer exemple, ha de predicar amb l'exemple. I per tant vam agafar el compromís de, com a mínim, cada any canviar un vehicle de la flota municipal i que sigui un vehicle elèctric. De fet, no són els primers vehicles elèctrics, havíem tingut les bicicletes elèctriques i ja hem començat amb els cotxes. L'any que ve entrarem amb una furgoneta elèctrica i mica en mica anirem canviant la flota. Actualment Cardedeu compta amb 3 punts de càrrega per a cotxes elèctrics, un que està situat davant de la biblioteca, un altre de càrrega ràpida al polígon sud, que encara no està operatiu però ho estarà properament, i un altre a Can Xicola, darrere de l'Ajuntament. Aquest any en posarem un altre, i per tant ja anem construint una mica la xarxa elèctrica perquè tots aquells veïns de Cardedeu que ja estan comprant-se el vehicle elèctric, al moment sembla que hi ha uns 10 vehicles elèctrics de particulars, doncs mica en mica en siguem més i puguem doncs reduir també les contaminacions i tinguem una millor qualitat de l'aire aquí, a la vila. Encara que comprar un cotxe elèctric té un cost més elevat que comprar-ne un de dièsel o benzina, els propietaris d'aquest tipus de vehicles es veuen exempts de pagar alguns impostos o en paguen una part molt petita. I d'ordenances municipals en l'impost dels vehicles, doncs aquells que fan una aposta pel vehicle elèctric doncs tenen una rebaixa substancial, que és una rebaixa del 95%. A més, també tenen grans descomptes a les autopistes, no paguen impost de matriculació i a les grans ciutats tenen grans avantatges com pàrquings gratuïts i accés de prioritat a zones residencials.